Bon dia. A continuació veurem el sintagma verbal i l'oració. Abans d'això us volia recomanar que veiéssiu el vídeo Els sintagmes d'aquest mateix canal. D'aquesta manera entendreu millor la informació. Molt bé. El sintagma verbal està compost per un verb i complements verbals. Per exemple, jugo a futbol. Jugo seria el verb i a futbol seria complements verbals. Una oració té subjecte i predicat. El subjecte és sempre sintagma nominal i el predicat és sempre sintagma verbal. Per exemple, la Joana menja patates. La Joana és el subjecte, ens diu qui és el que fa l'acció, i menja patates és el predicat, ens diu què fa. Hi ha diversos tipus de complements verbals. Els més bàsics són el complement directe i el complement indirecte. El complement directe és sempre un sintagma nominal i respon a la pregunta què. Per exemple, en Pau ha fet un dibuix. Un dibuix és un complement directe, respon a la pregunta què ha fet en Pau. Un complement directe és sempre sintagma preposicional. Respon a la pregunta aquí o per aquí. Per exemple, en Carles dona un llapis al Joan. Respondria a la pregunta a qui dona un llapis.